Soc la Sílvia de la Guia de Vins de Catalunya i he vingut a brindar en vi català amb tots vosaltres per la Diada de Sant Jordi, per la cultura, per tots aquests llibres que ens han fet passar tantes bones estones. Aquests dies que hem estat endreçant tota la casa com si no hi hagués un demà i he trobat tot tipus d'endromines per tot arreu, però ha quedat tot ben polit i ben xulo i ben net, també he endreçat la llibreria. M'he trobat que he trobat llibres repetits, que tampoc saps per què els tens repetits, perquè l'he comprat 2 vegades. Però també he trobat a faltar uns quants llibres que, com passa habitualment, doncs li has deixat a algun amic que ha vingut a casa teva i t'ha dit «Ai, no me l'he llegit, és bo, és boníssim!» I li deixes, i saps que aquell llibre no tornarà mai. Perquè probablement li haurà agradat tant com a tu. Per tant, aquest Sant Jordi, quan tornem a sortir, compraré uns quants llibres que siguin de nova temporada, però també alguns records que trobaré a faltar. Ens veiem als carrers. Vi català, llibres i cultura.